Vale, doncs ens ha tornat a espatllar la moto, el ralentí torna a fallar i se'ns cala. Aquí tinc l'injector desmuntat, vale, l'aire passa pel ralentí d'aquí a aquí. I el que està passant és que la vàlvula que es diu IAC, que fa que l'aire passi d'aquí a aquí, que és aquesta vàlvula, no sé si es veu. No. Aquesta vàlvula d'aquí. Aquí una vàlvula, vale? Això va a l'altre costat, va per aquí sota fins aquí. No va bé. Veus, aquí hi ha una vàlvula? No va bé, així que hem de mirar què passa, perquè l'he netejat i no és suficient. Llavors, per aquí, la vàlvula la traurem. Això d'aquí. I mirarem com està. Aquesta tapa no s'ha de treure. Vale? Un cop la traiem, veiem que hi ha això aquí. Hi ha un sensor i coses molt delicades. La vàlvula és aquesta. Vale. I no acaba de sortir perquè hi ha quatre cables, però aquí es pot veure com és aquesta la vàlvula amb una molla que hi ha. Vale. La IAC de l'eco. Hem de mirar que estigui bé i si no està bé la reparem. O comprem una altra i així el ralentí no fallarà. Pot desenroscar tot. Veus? Aquesta és la part que va aquí dins. Es pot ficar així. Up, up, up. Si s'enrosca, no sé molt bé què és això, eh? Així es desenrosca. Hem netejat completament la vàlvula. Està brillant, ja no està negra. Netejat a tota i l'hem enroscat i ara l'hem de posar dins. Per ficar-la dins no és gens fàcil perquè hem de fer que entri això aquí. I a la vegada els cables no s'aixafen. És força difícil. També aquest foradet d'aquí llarg. Bueno, de fet, puta merda. El petit aquest d'aquí, aquest foradet ha de coincidir amb això d'aquí. O sigui, l'hauríem de ficar així. Up. Però hem de vigilar que els cables no s'aixafin, perquè si no els cables es poden aixafar també. Els cables es poden aixafar aquí. Quan ho fiquem a dins, els cables s'aixafin, veus? Com ara, ara s'aixafarien, pum, i no entra. S'ha de vigilar. Podem ficar aquests cables cap endins, veus, aquests cables d'aquí. Perdó, eh? S'ha sortit massa. I quan ens fiquem això, no entra del tot. Veus? Hauria d'entrar més. No entra del tot perquè els cables estan aixafant. Llavors els cables, aquests quatre cables van aquí. Els cables de la vàlvula IAC. Llavors el que haurem de fer és aixecar la placa per poder tirar dels cables, vale? Perquè els cables van per aquí dins. Més o menys. Bueno, és més, després de molt problema hem tornat a ficar els cables dins. Hem ficat aquesta peça. I haurem de tapar. Vale? Per tapar com ho farem? Pues, clar, tenim un petit problema també, perquè aquesta peça encaixa així. Vale, però ara no hi ha manera de tapar això, perquè ens hem carregat aquests plàstics. Llavors haurem d'inventar una manera de segellar això un altre cop. I ja quina és? Com aquests plàstics ja han estat usats, això no es podria tancar bé. Vale, no tanca bé. Hem de ficar un cargol en aquests tres forats. Quin cargol podem ficar? Pues la idea és ficar aquest, de 3 mil·límetres. Sí, aquest d'aquí. Però què passa? Que no té punta. Per tant, hem de fer un forat aquí, aquí i aquí. I utilitzarem per fer aquest forat dues coses. Una, un cargol de fusta també de 3 mil·límetres. Vale? I la idea quina és? Apretar-lo aquí. I l'altra, aquestes broques per ferro de... Upsi.
d'un mil·límetre. D'un mil·límetre, però són de dos, vale? La gràcia és fer un forat aquí. Així. Zup. Després fica aquest cargol i després aquest. O sigui, fica aquest, treure'l i fica aquest, finalment. Vale? Perquè quedi això ben apretat. Hem muntat la broca de 2 mil·límetres i hem preparat el tema per fer el forat. Començarem amb el més pla de tots, que és aquest d'aquí. Anem a fotre el foradet. Crec que hem de fer el forat, forat petit. Anem a mirar si cap, per exemple, el tornillo. Més o menys hi cap, una mica, una puntisca. Bueno, ficar el tornillo aquest, en la fusta, que va entrant. Tot fins al tope, ara el traiem. Joder, no surt. Ara sí. I ara fiquem aquest tornillo mètric, que es diu. Després el canvi al final no queda més. Quedaria. Prou bé. Ficarem aquí una mica de goma i tal. Amb unes alicates es treu totes aquestes impureses. Pues que quedi tot ben planet. Que ara mateix no està gens planet. Vale, llavors el que farem amb les alicates, bàsicament, és venir aquí i fotre-li així. Mostra un i farem... Clac! Clac! Si queda ben pla així. De fet, ho he fet amb un ganivet. Vale? Simplement anem tallant així. Xup, xup, xup. Veieu que aquí dins ha quedat rosca. Veieu que ha quedat roscat? Veu aquí la rosca? Perfecte. Aquest és l'últim forat. Veieu que va sortint tot de plàstic. Agafem la rosca amb un de fusta. Anem ficant-lo. Fins que arriba al tope. Ups, hem atrevessat. Això no és bo. Veieu que m'ha travessat. Està sortint per l'altre costat, no sé si es veu. Però jo ho veig. Cagada. No pot sortir per l'altre costat. Però bueno. No passa res, però hem fet el forat. També hi fiquem un tornillo mètric. Per acabar el procés. I ja està. Ja tindríem la nostra actualització. Que ha sortit per aquí una mica, ja us ensenyo. Veieu que per aquí ha sortit una mica, hi ha un bulto, això és una cagada. No hauria de travessar, vale? No hauria de travessar, aquí no ha travessat i aquí tampoc. No sé si es veu, però aquí no ha travessat tampoc. I aquí tampoc. No sé si el forat està ben fet, però aquí sí, cagada. Dels tres tornillos, sense problema, ficarem rosca. Així és com queda. Es queda ben apretat. I es pot ficar aquí. I queda bé. Encaixa bé, no toca. Queda bé, queda bé. Pues, ara fiquem els tornillos. I tornem a ficar el CDI en el cos d'injecció. Us anem col·lectat l'injector. Veieu la vàlvula IAC és la que hi ha aquí. És el cos d'injecció de la moto. Perdó, l'injector és, bueno, aquesta coseta vermella d'aquí és l'injector. El vermell és una goma, però... L'injector està aquí. Hem ficat els tornillos, que no sé aquests dos. Aquest tornillo d'aquí. I un tornillo que no es veu, que està aquí. Aquest tornillo d'aquí. Quatre tornillos, hem enganxat aquest que és per on entra l'aire, hem enxufat això que és on va l'ordinador de la moto, vale? Això es treu, llupa, aquí en tots els pins, tota l'electricitat de la moto està aquí, vale? Pues hem enxufat això també, totes les connexions, i res, aviam si va, vale, anem a veure, funciona raro. Llega a ver.
gaire bé, però una mica... La roda gira. Podeu sentir que és bastant estable, el ralentí, però jo no acabo de confiar. Jo no acabo de confiar perquè no he vist res, no he fet res realment a la vàlvula de l'IAC, simplement n'he netejat una mica. Llavors jo crec que tornarà a fallar, i quan torni a fallar haurem de tornar a treure la vàlvula, aviam com està, i si està neta l'haurem de lubricar, i si està lubricada i tot està bé, no se m'ocorre res més que sigui un fallo de l'ordinador. Dels quatre pins. Podríem mirar els quatre pins com estan, dels quatre cables que controlen la vàlvula IAC i miraríem si hi ha algun problema. És l'únic que se m'ocorre si torna a fallar la moto, que jo crec que tornarà a fallar, però bueno, de moment així l'he encès i aguantar el ralentí bé. Ja ho veurem, ens veiem al pròxim vídeo. L'únic que em sembla estrany és aquest soroll que passa quan li dono el contacte. Escolteu bé. Us fa com un prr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